La ciclologística és un servei de transport de mercaderies en bicicleta, que normalment es fa amb bicicletes de càrrega elèctriques. I a Catalunya hi ha diverses ciutats que ja tenen punts de ciclologística on es distribueixen diferents coses. I ara aquí a Cardedeu volem impulsar-ho des de Meraki. I la idea és anar substituint les furgonetes i el trànsit de camions i furgonetes per bicicletes. Perquè a les ciutats i en els nuclis petits, sobretot a les zones peatonals de baixes emissions, és molt més eficient i òptim anar amb bici, que és més àgil, pots arribar més ràpidament i pots aparcar de manera més còmoda sense invadir zones de vianants o sense invadir pàrquings de minusvàlids, que és el que acaba passant amb les furgonetes. Aquí a Cardedeu el que volem prioritzar és el transport de productes de productors locals fins al comerç local, perquè trobem que té sentit i acaba de tancar el cercle. Normalment són productors agroecològics o de molta proximitat, i portar un bicicleta és com que acaba de tancar aquest cercle. I el que fem és, normalment són comandes recurrents que es fan cada setmana. Per exemple, els pans de Catzarola, doncs, dimecres i divendres van a Granollers. Doncs ja acabem amb ells, els venim a buscar al matí i anem cap a Granollers a portar-los. A Granollers s'enllaça amb el servei de Granollers Pedala i ells ho porten a les botigues. I així estem com connectant dos serveis de ciclologística. Llavors el que tenim de reptes en els propers mesos és llogar un local que serveixi de hub, on ens puguin portar la majoria de productes i nosaltres puguem organitzar les rutes per anar-les distribuint pel comerç local, a Cardedeu i a Granollers. Un dels reptes que ens trobem en aquest moment, d'una banda, són els preus que hi ha al sector de la distribució i la ciclologística, que són preus bastant justets i precaris, i el repte que tenim tots, a tots els punts de ciclologística, és anar dignificant una mica el sector. I bueno, per això ens hem organitzat totes les cooperatives de ciclologística de Catalunya en una cooperativa de segon grau que es diu Som Ecologística, per poder treballar col·lectivament tots aquests reptes i ajudar-nos i fer suport mutu. Bueno, i d'altra banda, un altre problema és el Cardedeu és un nucli petitó que es relaciona molt amb els nuclis del voltant, amb Llinars, amb Granollers, i sense una xarxa de carril bici segura es fa difícil